passar realment. Bueno, anem a centrar-nos en el tema perquè, clar, els nostres oients estaran dient aquestes xiquetes que parlen. El passat desembre, va ser a final d'any, no? El 31 de desembre, l'exèrcit marroquí va atacar a 13 joves de l'estat espanyol que visitaren el Sàhara. En una d'elles va ser la nostra convidada d'avui, Reis Gallego. I, en primer lloc, vull preguntar-te per què, quin era l'objectiu d'anar al Sàhara i què és el que estàveu fent allí. A veure, realment, home, i aquestes 4 hores que estem davant del mur de la vergonya de Marroc, sí que estem al Sàhara. El que passa que nosaltres anem convidats per la Coordinadora Estatal d'Associacions Solidàries amb el Sàhara, CEAS, que ens convida a enviar una invitació a tots els partits polítics de l'estat espanyol, sobretot les agrupacions joves, a que anem allí a parlar amb els joves saharauis i coneguem la realitat, a la que jo, com a Relacions Internacionals del Bloc Jove, vaig encantadíssima, i arribem allà i ens plantegen que els joves estan portant una iniciativa que és estar acampats front al mur de la vergonya, que si la gent no ho sap, el Sàhara Occidental, que està ocupat per Marroc, que es diuen els territoris ocupats, està dividit en un mur de 2.700 quilòmetres de nord a sud, que separa el Sàhara Occidental ocupat i el que no està ocupat, i la frontera en Argèlia, que és on estan els campaments de refugiats. Aleshores, ens diuen que si volem parlar amb ells hem d'anar allà i nosaltres diguem, d'acord, no n'hi ha cap problema. Ara bé, la zona no és tan fàcil perquè, vull dir, la zona està totalment minada, que el tema és complicat. Sí, clar, no, i tenim tot el temps del món, tranquil·la, anem a explicar-ho bé. Val, el tema està que nosaltres ens dirigim allà, ens diuen que arribem allà i els joves mateixos ens diuen que si volem participar en una iniciativa seva, que ja havien fet el dia anterior, que era caminar fins el que és la frontera entre el mur, les mines i ells. I nosaltres diguem que sí, que tota faena que nosaltres puguem fer perquè es conega la seva situació i tot el conflicte polític que hi ha allà, estem super disposats. Comencem la marxa, com una marxa com si estiguem així, vull dir, pancartes, música, i nosaltres serem 13 i ells serien uns 40, doncs imagina, 50 joves que, vull dir, ni portàvem armes, ni portàvem res, perquè ja inclús els marroquís van dir a la MINUSO, que és la delegació que està allí de la ONU, que nosaltres portàvem inclús metralleta, i nosaltres dient, sí, no sé com... Sí, l'haveu portat així d'Espanya, no? Cap allà. Sí, vull dir-te, és que era un poc, clar, surrealista després quan ixes d'allà que comences a escoltar i dius, no pot ser. I nosaltres comencem a caminar i ens detenim a uns 200 metres del mur. Allà ens quedem tots en línia recta, en les pancartes, que de fet les fotos ho podeu veure, són, doncs, cada pancarta diu una cosa, de violació dels drets humans, etc. I l'exèrcit marroquí que està en el mur es veu que es va posar nerviós o simplement volia demostrar que ells estaven allí, que eren la potència i per tant no es podíem arrimar. Va fer primer una salva a l'aire, que és un dispar a l'aire, i els altres 3-4 tirs que va tirar va ser ja en horitzontal. Ara, no t'he de dir res més, vull dir, jo estava allà, estàvem xerrant tranquil·lament, diguen consignes i sentim un plum. I jo dic, això que dius, un coet? No pot ser. I ja és quan ens diuen, no, estan disparant, i clar, te quedes gelat de dir, home, mague. És que jo és el que pense ara, no? Com reacciones quan estan dient, no? És que l'exèrcit està disparant sí. I va cara a tu, vull dir. Vull dir, no, mos van quedar, la meva reacció, mos van quedar tots gelats, mirant-nos, com dient, això és cert? Vull dir, no hem fet cap reacció militar i suposa que armada és permitida, però clar, dius, no hem fet res que pugui donar peu a que ens disparen. Va ser un poc, però bueno, en aquest moment van ser això, van ser 5-10 minuts de confusió de què fem, perquè clar, damunt estàs en una zona que no te'n pots anar ni a un costat ni a l'altre perquè està minada, clar. O sigui, has de seguir un camí total, que és tu darrere del cotxe i el que diga el cotxe tu darrere. Clar, damunt és això, no?, que estàveu un poc... Sí, no podíem manejar-nos, vull dir, n'hi havia un camí fet, i ahir anàvem tots i totes en aquesta direcció i no podíem en cap moment fugir i molt menys amagar-te darrere de res perquè estàs en un desert completament sense res. Clar, no podia haver ahir una estampida de... No. Amagant-se on siga, no? No, res. Va ser un poc... Però ja t'he dit, van ser 10 minuts que em van quedar confusos, després vam arreplegar i van dir, pues bueno, és la primera vegada que des del 91 s'incompleix l'alt el foc al mur, que al final és el fet més significatiu i que la cosa que els joves
de la plataforma Gritos contra el mur del mur marroquí es van demanar que es farem d'altaveus, perquè ells estan intentant portar un treball de difondre el que està passant, les violacions dels drets humans que hi ha al Sàhara ocupat, de la situació política que estan visquent i que la gent no es fa cas, no se sap per què. I no entenen com pot ser que un conflicte com Palestina tinga tant de ressò internacional i un conflicte saharaui que damunt no n'hi ha cap organisme que et vetlle per la protecció dels drets humans, no aparega res. Vull dir-te res. Clar, a veure, estem en el cas de que no vau sofrir cap dany ningú dels que estàveu allí, però, clar, no vos van donar ninguna explicació del govern d'allí, del que va passar. De Marroc? Cap. Ells són la potència que està allà i, per tant, tenen el poder i la potestat de fer i desfer el que es doni la santa gana. Vull dir-te, igual que es va fer això a nosaltres, la gent que està als territoris ocupats, que són saharauis que van dir nosaltres ens quedem a la nostra terra, passe el que passe, estan totalment desprotegits. Hi ha gent que desapareix durant anys, però no un any, sinó 12 i 13 anys i no saben on estan. I al cap dels 13 anys apareixen que el teu fill està així. Ja. Vull dir, és que és total impunitat d'eixa gent, total impunitat de Marroc a fer i desfer el que vulguin en aquests territoris. I és dur que damunt Espanya tingui una gran responsabilitat del que està passant allà, perquè és la potència administradora i s'ha llevat les mans completament. I és molt fort que també França tingui alguna cosa que veure. I sobretot que se porta a la ONU i que tant França com Estats Units sempre veten la possible proclamació de l'Estat. Clar, no vareu tindre cap resposta per part del govern marroquí, però per part d'Europa o inclús d'ací d'Espanya, tampoc? Tampoc. Nosaltres la mateixa nota de premsa que hem enviat a tots els mitjans, a Sia Xàtiva, ho hem enviat a tots els mitjans. De fet, el tema va ser, nosaltres vam fer la nota de premsa, la vam enviar als nostres partits, cadascú de nosaltres, inclús a la coordinadora des de Madrid, perquè ho llançara a tots els mitjans de comunicació estatals, europeus, ningú. Simplement en aquells mitjans, com així, a Xàtiva, el portal comarcal, el Levante, el portal de Xàtiva, entre la notícia, perquè soc xativina i per tant és una cosa molt propera, han sigut els únics que han manifestat o que han publicat la notícia. Els altres han mirat cap a un altre... Cas omís, no? Sí, com si no haguera passat res. Han mirat a l'altre costat. I és dur. És dur perquè dius, ja no és simplement que... Mira, és que va ser una frase que es va dir un xaval sarauí d'allí, un home, xaval no hi ha home, es va dir que per llàstima la nostra sang valia més que la seva. I això és dur, que una persona com tu, de la teva edat, que té les mateixes inquietuds, que damunt ha estudiat a Espanya i que ara ha tornat allà al Sàhara, als campaments de refugiats, et diga que tu, per ser europeu, vals més que ells. Jo m'ho van quedar... És fort. Per part de la coordinadora estatal d'associacions solidàries amb el Sàhara es va fer, clar, perquè és que estem parlant que això va succeir al 91, no? Estaves comentant l'última vegada. Sí, no, fa 37 anys comença una guerra en la qual lluita a Marroc, comença a fer-la que comúment s'ha comentat la marxa verda, que verde no va tindre res, va ser prou agressiva, prou negra, de fet els sarauís diuen que va ser la marxa negra. Va començar a dir que el Sàhara Occidental era seu i que per tant tenien que recuperar-lo. Aleshores van començar una marxa de nord a sud i a la mateixa vegada va començar una guerra. Una guerra on els sarauís no tenien cap defensa. Una guerra que Espanya es va dir que es protegiria, que es faria que no es deixaren defens, però que al final ho va fer. Espanya va agarrar els trastos i se'n va anar, va mirar cap a un altre lloc. Nosaltres començàvem la transició i ells començaven el seu exili i el seu món en gris, que continua sent ara. Fins en el 91, sobre no tindre diners, ni recursos, ni cap suport, els sarauís comencen a recuperar terreny a Marroc, perquè també entra Mauritània des de baix, va ser un conflicte prou complicat. Aleshores, els sarauís comencen a recuperar territori, per això n'hi ha una part del Sàhara Occidental que es diu territoris ocupados, que dividís el mur de la vergonya en territoris lliberats. Això és el Sàhara en si, tot. El mur se va alçar a poc, conforme Marroc va conquistant o recuperant terra, va construint el mur, i el 91 acaba de construir-lo i és quan l'ONU dicta l'acte del foc, on se suposa que els sarauís deuen de fer un referèndum i decidir si volen un estat propi o no.
i el referèndum mai s'ha fet. Estan tots els mecanismes fets, tot el que s'ha de fer està tot, però no se fa. Marroc no se posa d'acord, quan envien a la ONU, Estats Units i França fan el seu dret a vot, el seu dret a veto en el Consell de Seguretat, i per tant és un conflicte que té fàcil solució, perquè dic, estan els passos fets i s'ha de fer un referèndum, després de fer el referèndum el que isca, bla, bla, bla. S'ha de proclamar l'Estat, que es diu República Àrabe del Sàhara Democràtic, i no se fa. La comunitat internacional no té, o no vol posar fi a aquest conflicte. Clar, i estan totalment desprotegits. Sí. Però el que et deia, no?, la coordinadora estatal, va fer alguna cosa a partir d'ara? Perquè, clar, si... La coordinadora porta molts anys treballant al respecte. La coordinadora aglutina totes les associacions sarauis de tot l'estat espanyol. Vull dir, no és simplement un... Ells, any rere any, fan molts projectes als campaments de refugiats, perquè al Sàhara ocupat no es pot entrar. Vull dir, és una zona totalment vetada per als observadors de la ONU. Bueno, ara el senyor Ross va poder entrar fa cosa de 3 mesos, però és un búnquer. O sigui, entrar a lo que és el Sàhara Occidental, ara que n'hi ha les xarxes socials, se comença a saber un poc el que està passant allí dins. Però és un hermetisme total. Aleshores, la coordinadora estatal d'associacions i totes les associacions de l'estat espanyol i la gent, l'únic que poden fer és els campaments de refugiats que estan en Algèria, en el desert de l'Algèria, una de les zones més inhòspites de la Terra. Jo he estat allí i és al·lucinant el res. És que és no res completament. Ni un arbre, ni una planta. És com si estigués una platja enmig d'un... O sigui, és que és un desert. Un desert. Completament. No, ahí no viu res. O sigui, no sobreviu res. I la gent està ahí i la coordinadora el que fa és fer projectes o portar a gent per a que ho coneguen la realitat, per a que després facin d'altaveu o que facin campanyes o projectes per a poder apal·liar la situació. Clar, i difondre un poc, no?, tot el que està passant allí. Ara bé, ells no volen estancar-se ahí. O sigui, ells volen tornar a casa i per tant no volen més infraestructura de la que tenen o una infraestructura més potent, perquè ells estar en un campament és algo simplement per un temps. Ells volen tornar a casa i tornar als seus... Perquè és que damunt és gent que ha deixat sa casa, ha deixat la seva família i està en un desert per salvar la vida i per viure en llibertat, entre cometes, però sí. Tornaries, Reis? Sí, de cap dubte. Suposo que haurà sigut una experiència dura, però al mateix temps jo crec que t'obri un poc els ulls, no?, a la realitat. Sí. A veure, nosaltres anem perquè és el primer encontre de joves polítics al Sàhara en el que ens entrevistem amb el ministre de Cooperació, amb la ministra d'Educació, amb el secretari d'Informació, amb la gent d'Afrapedesa, que és l'Associació de Presos i Desapareguts del Sàhara, a la Unió Nacional de Dones, en la UJ0, que és l'agrupació juvenil del Polisari. En qui més? Ens reunim en la plataforma de Cris contra el mur marroquí, visitem el Parlament, un centre menors. O sigui, nosaltres, dins de l'anècdota, no?, que al final ha transcendit, que és el tema dels dispars dels murs, això va ser un dia concret, i nosaltres continuem un treball de conèixer com gestionar un país sense recursos i sense pàtria. Perquè vull dir, ells no és la seva terra, damunt no n'hi ha res, depèn totalment de l'ajuda internacional i d'ACNUR, d'associacions, etc., de moltes rames que encara no arriba a controlar tot l'entramat, i anem més enllà, vull dir-te, han fet reunions amb els joves, no una, n'han fet diverses, en la qual en la primera ens peguen un renegó increïble, el qual ningú alça el cap, perquè mos culpen, no?, com a polítics, que jo no em considero polític, simplement sóc una militant d'un partit polític, el qual tant Zapatitos, que diuen ells a Zapatero, i Felipe González, totes les promeses que es fan i després no complixen, i després tota la retaila de Juan Carlos, del rei, de tot l'esperit o tota l'experiència que tenen sobre nosaltres, com els hem mirat cap a un altre lloc, que s'hem promès sempre tot i una vegada han arribat al govern... Després no tenen res. No tenen res. Aleshores, hem estat parlant amb ells, després hem buscat solucions o quines coses fer per tal de que la gent conega el que està passant allà al mateix nivell que pugui conèixer el conflicte palestí. Perquè al final és un conflicte més del qual molta gent, la que se sent espanyola, té molta a veure.
Hem dit que s'han fet ressò d'esta notícia, pocs mitjans de comunicació, així local, comarcal i algun que altre, supose. A nivell de País Valencià, sí. A Aragó sí que ha sigut l'Heraldo d'Aragó, a Galícia, a Catalunya, a Andalusia, a Ràdio Euskadi, allà ha sigut ja més ampli l'impacte, suposo, perquè també jo anava per Compromís, hi havia un xic de la Junta Aragonesista, una d'Iniciativa per Catalunya, 2 per Esquerra Unida de Galícia, un altre per Equo Andalusia, i 2 per Joves Socialistes d'Euskadi i 4 d'UPyD. I el que sí que s'ha fet en l'últim plenari d'ací d'Andeixat va ser aprovar esta moció que vareu presentar des de Bloc Compromís. Vareu tindre el respaldo de tots els grups polítics? Sí, per unanimitat es va aprovar. La veritat que jo no tenia ni idea. Jo vaig arribar així el dissabte 5 a les 7 o les 10 de la... No me'n recordo que no vaig arribar perquè ja era 2 dies sense dormir de viatge. I vaig veure al Twitter que havien aprovat una moció per unanimitat en rebutjar els atacs. La veritat que s'agraeix, no? Que el teu ajuntament te recolzi i estigui al teu costat quan s'ofereixes aquestes coses. Reis, alguna coseta que ens hagin deixat que vulguis recalcar per acabar? Pues no sé, simplement que la gent que no sàpiga... Jo, per exemple, quan vaig anar allà, pensava que sabia moltes coses, no? El tema de que ja són molts anys, vas escoltant, però la veritat que el conflicte, més que humanitari, al final és polític, legal i econòmic. És molt greu. I que cadascú en el seu granet d'arena i damunt en la situació econòmica que estem ara que faça alguna cosa. Simplement en alçar la veu i en compartir o fer un clic en el Facebook o en el Twitter i compartir algun vídeo o veure ja és suficient, ja és fer alguna cosa i molt en la situació que estem vivint ara sí. Moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres, Reis. Bona vesprada. Vale, moltes gràcies.